CREC és una eina de competitivitat basada en la col·laboració entre dones lesbianes, bisexuals i trans. Llavors el que intentem fomentar és l'empoderament de les dones lesbianes a través dels seus, de la col·laboració, dels seus projectes, de les seves iniciatives, de productes, de serveis, generar sinergies entre nosaltres per poder empoderar-nos i visibilitzar-nos. Entre els objectius que tenim a l'EC és, bàsicament, en principi, empoderar la dona lesbiana, però, i això ho fem a través de tallers, ho fem a través de seminaris, que hem fet diversos, i després, bàsicament, a través de Lesbian Networkings, que ho fem un cop al mes, i és una activitat que ens reunim, som una cinquantena de dones, i hi ha 8 dones, que es dediquen doncs, a exposar el seu projecte, el seu negoci, durant 3 o 5 minuts màxim. I aleshores després es fa networking. I generar sinergies per col·laborar, per portar endavant projectes col·laboratius, per portar endavant els projectes, les iniciatives, els productes, els serveis que cadascuna està de forma pròpia duent endavant, potenciar-los entre nosaltres i generar una major visibilitat entre nosaltres. Nosaltres, les dones lesbianes, estem com a molt disperses, a vegades segons com, i és difícil trobar-nos, perquè ja per no haver, ara ja quasi bé no hi ha ni bars d'ambient on trobar-nos, no? I aleshores és un punt d'unió per poder-nos ajudar unes a les altres i empoderar-nos totes per igual. És a dir, tenim una estructura, entenem, molt transversal. Ens interessa empoderar totes les dones perquè això significa que funciona i compleix els seus objectius. L'EC està integrat dins de la CEGAL. La CEGAL és l'Associació de Comerciants de Gais, Lesbianes i Transsexuals de Catalunya i estem integrats a dintre, perquè pensem que hi ha molta feina a fer com a dones. La nostra feina de voluntariat és molt diversa. Cadascuna s'ha especialitzat en alguna cosa perquè és el que domina, no? A mi m'encanta portar tot el tema de xarxes socials i també m'encanta molt que ho fem a totes les trobades que fem, els lesworking, de tenir atenció i atendre totes les lesbianes que venen per primera vegada. És a dir, que soc, diguem, voluntària del tema de rebre, de que se sentin còmodes, de presentar-li a altres persones, que a vegades costa molt, no?, això de quan has de conèixer algú, vas a algun lloc que no coneixes ningú, doncs hi ha persones clau de l'equip que fan aquesta feina, de veus algú que entra i l'introdueixes amb l'equip o amb l'ambient o amb les persones que hi ha allà, amb les lesbianes. Fer sortides més lúdiques, també, que no tot és treballar i no tot és feina. I és una forma de conèixer-nos també nosaltres mateixes i fer activitats de tot tipus. En aquesta festa el que volem és celebrar el Dia de la Visibilitat Lèsbica, primer de tot unint a moltes dones lesbianes, bisexuals, trans, per poder celebrar conjuntament un dia que significa molt per nosaltres perquè és una reivindicació d'un espai públic, la reivindicació de dir, bueno, fins ara, no, socialment a vegades no se'ns ha vist suficient. De fet, hi ha un problema molt important, que moltes dones no surten de l'armari i no es visibilitzen perquè tenen por en el seu lloc de treball de donar a conèixer que són lesbianes, no? Perquè a sobre són dones, és a dir, pateixen doble discriminació per ser dones i per ser lesbianes. La visibilitat lèsbica cal reivindicar-la cada dia, des del nostre lloc de treball, des de l'EC, des del carrer, des de l'autobús quan vas amb la teva parella. Estem i es diu que ja està tot superat, però no està superat, perquè jo vaig pel carrer amb la meva dona i encara ens miren pel carrer. Per tant, hem de ser visibles a tot arreu, a tots els espais públics, als llocs de feina sobretot i allà on calgui.